L'hort del Riberal. És semblant a l'ús del veïnatge. No hi ha rengleres de roser. No hi ha un bací d'aigua verdosa. Tan sols ma germana hi té el seu jardí, petitet, al recu, prop de la barraca, un jardí de violes i jonquilles nevades en hivern, de clavells i pensament dels mesos de primavera. A un altre recu, ella, la fantasiosa, ha fet plantar un avellaner. És un hort de pagesos. S'hi crien mongetes tendres a l'ombra dels presseguers que la tramuntana vincla. Abans, tot lo llarg del caminet, hi havia una vora de xiprer. Ja l'hem treta. Feia nosa als parers, posat a la filada, com els nins que van a estudi. A l'altra banda, un canyís s'acata sota el fetge d'una pare. El meu hort del Riberal és com un hort de pagesos. Lo veig per tercera vegada. La primera, en hivern, a les hores del capvespre, era tot despullat i atormentat. Enyorava que no hi hagués algun taronger, alguna palmera de banos vernissats. La segona, als primers dies d'abril, tot just els presseguers, amb una mitja rialla de verges primaverenques, deixaven caure sus mantos acolorats. Ara és el juny. Els lliris i les maduixes embalsamen tot el meu hort. Dins la bosqueta, sota la font d'en Ribalta, allà s'hi dropa el meu hort. Darrere el fullam, sorolleja la ribera i no em veu entre els xiprers les tristes garrigues de la gavatxeria. A migdia, el cel és barat per les muralles d'Ia que grisegen de la Rodona fins a l'església Sant Esteve del Pedreguer. Sota el teulat de la primera s'enlaira una platana i la torre geganta de Sant Esteve se destaca al mig de l'esblavor caniconenc. Allà, dins la bosqueta, sota la font d'en Ribalta, allà, amb el seu lliris blanc, com les encantades del somni, he deixat el meu hort del Riberal. Simona Gai, al jardí. Colliràs amb la tarongina la confidència de la nit. Deslluirant el roser de la rosa d'ahir, tens fragrància més fina. Boqueta fresca del matí és la maduixa carmesina. Dóna les gràcies pel jardí. L'aiguat. Plovia i plovia, era fosc al cor del dia. I no plovia descansadament com aquell que rega i va fent amb bones intencions, sinó que plovia amb ràbia, com un que vol fer mal. I el més anormal era que no parava. Era com la ira de Déu, com el diluvi. Les riberes van començar a pujar i pujar, i els habitants del poble, tant els de la part alta com els altres, es van inquietar. Davallaven la ruta de Montalbà fins a la sortida del poble i esperaven una distància respectuosa de la riuada. L'espectacle era al·lucinant. Tota l'ample vall era coberta d'onades marrons, turbulentes i apressades que havien arrencat ja les dues extremitats del pont i corrien pels horts fins al peu de les muralles. La pluja, al final, va cessar, i quan l'aigua es va retirar, on va poder mesurar millor la magnitud del desastre? Tot havia quedat devastat com després del passatge d'una guerra. Els camins esborrats i els límits dels camps difícils de reconstituir. Una quantitat d'arbres arrencats havien estat deixats allí, amb la relam a l'aire. Va durar anys que la gent més necessitada anava a buscar llenya dins el sall de les riberes. Per nosaltres, que vivíem no lluny del riu, va ser una mina. Cada matí fèiem un salt abans de prendre el camí de l'escola, on arribàvem tard. El mestre ho sabia i no es formalitzava. Les seves conseqüències i la seva incidència sobre la vida del poble, l'aiguat del 40 va ser present en els esperits gairebé durant tota la guerra, que continuava fora de casa però que ens implicava de ple a tots.
L'hort del mestre. Al nostre mestre li faltava un pulmó. Havent escapat a la mort, era ple d'entusiasme, però era home de diàleg i ens l'estimàvem. El tros que li va escaure després de l'aiguat del 1940 era ple de troncs, de rocs i de muntanyes de sorra. I abans d'usar-lo pel conreu, el calia netejar, aplanar, posar-lo a nivell de regadiu. Ell sol n'hauria tingut per 2 o 3 anys, i per això va imaginar d'engegar-hi tota la classe. Érem una quarantena de joves adolescents contents d'escapar a un dictat o a una lliçó de geografia. S'hi van agafar, allí, una sèrie de catarros als grossos. I en aquells temps, previst a la creació de la Seguretat Social, quan hom tossia només hi havia com a cures els llits, les tisanes i les bones suades. El nostre mestre n'havia tret la lliçó i havia renunciat a fer-se les hortalisses. El tros, la inèrcia del qual havia vençut una classe en terra, esperava l'aiguat següent. Beneït sigui el temps. Amb nou mirar descobrirem les meravelles. Un camí tendre fa el sembrat. Mira el blat d'Índia. Ets gargulat en un seguit de 1000 orelles, camí novell per una feina que sempre torna a començar. Vendrà el florir i el desflorir, la dansa rosa, el camp tot blanc, pluja d'abril i sol de maig, i la fruita primera al cirerer gemmat. L'estiu blingarà el branc de fruita carregat. La vinya, ram estesa, ofreix pel setembre el raïm de ple de sol, i en fina i lenta processió passaran endaurats els polls de la tardor. Vindrà l'hivern amb sa foscor, el gel, la neu, el vent i la fredor. L'ànima hi cull altra riquesa. Beneït sigui el temps que Déu ens du.